dies que ha començat desembre i em penso que serà un bon mes, o almenys hi vull confiar. I com vau entrar vosaltres? Trucant al senyor del seguretat. Joder! En Pau, abans de començar el pont, va deixar aquest tupper aquí amb menjar. I ara anem a obrir i a fer un unboxing. La història és molt forta, eh? Jo saps que vaig entrar per aquí? No, vaig fer pim-pim i no entrava a la porta. Bueno, al final es va quedar això aquí. Doncs encara t'ho pots dir avui. Fa molta pudor, Pau. Uah! Olor a merda! Olor a caca, eh? Hola, Berta Roca. Hola, noies del tot. Parlant de parelles que crec que ho deixaran. És que és molt cruel fer aquesta secció, ja ho sé. A veure, qui... Però, sincerament, Pablo Castellano, per mi falta molt el respecte a la seva dona. Ella crec que ho deixarà. I els següents també crec que són la Violeta i en Fabio. Creus que ho deixarà? Són molt cristians, no crec que ho puguin fer. És que això és insostenible, Gala, per més cristià que siguis. Jo crec que serveix més per gravar. Has d'apretar la pantalla. Està Com vulguis actiu. enfocar. Sí, ja t'està enfocant el careto. Sempre que sortim amb els meus amics fem una cosa, que això ho faig només jo. Com es fot zoom? Aquí. Fem una cosa que ho faig només jo, que es diu Probando Dulces, però és una És una tonteria històrica que és agafar qualsevol cosa que no haguem provat mai El més i comprar-la. escarós que pugui haver a la botiga. El més escarós que trobi és el que compraré i provaré. Sempre ho faig. Provant dulce. La Carballo, en canvi, per l'edat de 3 anys. Mira la Coca-Cola de Beetlejuice, la Fanta. M'encanta això, tia. M'encanta això. Jo agafaré un d'aquests, que això a mi em fascina i m'encanta. I no hi ha res més bo que això. Una altra cosa que m'agrada molt en els Probando Dulces és les putes Pringles de gustos raros, per exemple. Tio, filipinos, però com amb un bizcocho negre per dins. Quina guarrada, comprem-ho. Black Crispy Cookie. Comprem-ho. Quin fàstic, tu. Tia, pot estar bo, eh? Ah, que pots guanyar 200 euros. És una inversió, Carballo. L'has provat el Nestí de maracuyà? No, comprem-ho. Em funciona. A mi m'agrada el Nestí, però això de maracuyà, és que no sé ni què polles és maracuyà. La meva salvació i les merdes rares que Jo tinc provaré. molta fe en això, eh? Amb els filipinos té... Tens fe en els filipinos, eh? Sempre. I sobre els blancs, que són els millors. Aquesta és la Carballo, la meva amiga. Es diu Gala, com jo. Com es diu aquesta secció? Probando dulces. Como los pelotazos, pero con una amiga mía. Oh, con pelotazos. Els pelotazos són la meva patata preferida. De la mía también. A ver, coño. Mira. Sí, es una pelota que ella. Ah, doncs jo m'ho foto per l'ojete, la Té un veritat. espito. Sí, son gaspitos. Són espitos, literalment. Són una barreja entre espitos, pelotazos. Al final deja el gusto Sí, de pana. té un refresquillo. Al Queda final. bien. T'ha agradat? Li poses un 10? Aquesta és la segona merda que volem provar. Filipinos Black Crispy Cookie. ¿Saben de qué es? Pues yo me esperaba Com mucho. l'oreo del McFlurry. Pues yo me esperaba Sense el mucho. McFlurry d'oreo, però és el mismo. Y dono un 6 y mig. Això és una altra cosa que volia provar, el Nestí de maracuyà. Ah! Primer has fet una olor agradable i després desagradable. Maracuyà. Ah, no, yo he probado el de melón. Per provar està bo. Pues jo me'l demanaria, és que a mi el maracuyà em fa Aquest té A veure gust. com olorà. A maracuyà no fa gust. El que està molt bo és això. Fa olor a... Sí, eh? als bifrutes, tio. Sí que fa olor a bifrutes. Sap a bifruta? ¿No t'agrada bifrutas? No. Està molt bo. Bifrutes literal, Bifrutas. Enfocant, primer plano. Qué bueno está el Happy Hippo. Va, peldaños. Primer plano Mira. en la boca. Però en la vida real no, no és el problema. M'encantaria provar la tarta de peldaños. De peldaños a Guido Ojeda. La vermella. De Happy Hippo. Avui el que s'ha posat a fer anuncis raríssims dels seus anys i jo he tingut moltes teories com que ho deixaven, però després se m'ha dit la informació real i només estic esperant a que pengin la puta història de les 9, que són les 9 i sempre van tard. Va! Coño, qué susto. Ai, és una gira. Vaya puta merda. Gira, jo no... Joder, gira 2000... La decepció en Hòstia, persona. és super hot, eh? Que asco. Vols que Vaya deixi de semblar fotos? merda. Perfecte, nois. Fins aquí, no? Fins aquí, estic tan trista, estic tan trista. Crec que miraré Friends, que sempre és una bona elecció. No sé si vau veure el meu Instagram, que em vaig comprar aquest iPad d'aquí, que no sé fer servir, però m'encanta i és estètic. Creieu que m'hi he posat massa poc Colacao i me n'hauria d'enxufar més? Ara, hombre!
A tot això ja veieu que em preocupa zero la meva salut mental perquè mentre miro Friends estic editant aquest mateix vídeo de YouTube que esteu veient. Sí, la meva part preferida! Oh. Que bonito, tio. Realment Friends és una sèrie boníssima que s'ha de mirar en bucle. Quan l'acabes l'has de tornar a començar i jo porto així ja molts anys, igual que amb The Office, penso que és el mateix tipus de sèrie. Les mires en bucle i punto, no tinc més remei.